Josep Sagués ha estat reelegit com a president del Club Patinatge Artístic Olot després de la convocatòria electoral per la renovació de la Junta Directiva. Rosa Maria Massagú continuarà com a secretària i Susanna Serra com a tresorera. Les vicepresidentes són Gemma Juncà i Margarida Dagas i les vocals Glòria Herrero, Mireia Rius i Francesc Xavier Fernández. Serà el segon mandat de Josep Sagué, que va situar-se al capdavant del club per primera vegada el 2016, tot i que en forma part des del 2012.